Aprofitant aquesta setmana, que com ja sabeu és la Setmana Mundial de la Lactància, us volem fer arribar aquest vídeo per informar-vos de com estem treballant des del CAP el tema de l'alletament. Degut a la pandèmia, vam haver de tancar tots els grups de suport a la lactància de forma presencial, però hem continuat fent-los a través de les xarxes, a través de plataformes online. De forma individual, fem videoconsultes o visites presencials al CAP, o bé també estem treballant amb la visita E9. Si et poses en contacte amb la teva llevadora de referència, t'informarà i així podràs escollir quina és l'opció que millor s'adapta a tu.